Señores y señores, amics y amigues, benvinguts, així dona gust. Sabíeu, fa milers i milers d'anys, l'home descobrí el foc. I al transformar els aliments, descobrí la cuina. I la cuina pot tindre moltes maneres de presentar-se, simplement seguint una qüestió de subsistència o convertir-se en un art o en un autèntic espectacle. I si algú dona espectacle en així dona gust és... Óscar Trabolleres. ¿Cómo estás? ¿Qué tal, ya estoy casi, ya estoy ya casi. Estoy aquí. Puntual. Puntual, chusted. A ver, chusted, pero puntual. Venga, ya, ya. Y la disfresa. ¿Cómo disfresa? Así, bueno, es que Vink, a ver, te lo explique. Vale. Me ha presentado a un casting para ser actor, ¿vale? ¿Actor? Sí, actor. Yo toda la vida he querido ser actor. ¿Actor? Actor, desde chicotet. Sí. Y ya estaba ahí en la escuela y ya hacía yo los mestres. Sí. Y hacía yo, bueno, les meus cosetes. Sí, ya, sí, ya, sí. ¿Y qué resulta, tal? No me han agarrado. ¿Cómo? No me han agarrado. ¿Per qué? Pero no vaig a desistir, no, me vaig a presentar a més. Sí? Perquè està molt de moda, ara n'hi ha moltes sèries i moltes pel·lícules d'estes d'època. Sí. I jo dic, chico, pues jo me vaig anar presentant, claro, no n'hi ha prou gent per a totes les pel·lícules que estan fent, això ho sé jo i ho saben ells. O sea, que I... encara que siga perquè no n'hi ha un altre, algun paperet me va caure segur. Sí, eh? Sí. I ahí estic a tope. Pues mira, ja que estàs a tope... Sí. T'adelante que avui tinc una sorpresa, que, si una sorpresa per a tu. Una sorpresa? Sí. Ai, el què? Ai, tot vindrà, tot vindrà. Ai, no me digues que m'han agarrat. No, no, tranquil, no. Tranquil. Però mira, podries anar practicant sí. I podries dir-li a la gent sí. El número de telèfon, la direcció d'email, però ho sé, ho sé. Així amb sentiment. En sentiment. Exacte, com si fores un actor. Vinga. Molt bé. Gent que esteu a casa. El que heu de fer, si voleu participar en este home, i per supost amb mi, el que heu de fer és molt senzill. Agarrar el telèfon i marcar el 671, no, apunteu, 671-719-318, val? O enviar un mail amb el vostre vídeo, el vostre book, com a actor, el que voleu fer, el que voleu cuinar, que siga. Apunteu, aixidonagust@apuntmedia.es. Ha quedat clar, eh? Molt clar i molt ben interpretat. Això és el que han fet. Està bé, Òscar, això és el que han fet. Olga i Raquel, sí. Que ens han enviat un vídeo, així que estigues ben atent i a veure si agafes idees. No ah, sé, tu. Bé, molt bé, ben atent, a veure. Hola, soy Raquel y es mi hermana Olga, somos de Valencia. Nos encanta cocinar, aunque a mí no me gusta mirar las recetas. Odio mirar las recetas. Aunque todo me sale, y a ella... Bueno, yo soy más de seguir todas las recetas, sobre todo como me gusta la repostería, que llevan medidas, peso, temperaturas... Entonces... Somos un poco distintas. No hemos cocinado nunca juntas, pero ahora lo vamos a hacer en este programa. Y estamos preparadas. ¡Ay! ¡Me encanta! ¡Me encanta! ¡Quina clase y quin estil que tenen estes germanes! La sincronización para posarse en levantar así. ¡Qué categoría! Molt bé, molt bé, molt bé. Això està entrenat, eh? No, home, és que ahir hi ha honores. Ara que tu vas a ser actor... Clar. Això no és una cosa de... No. Sonia, que... Home, hi ha que estar ahí. Bé, i a veure, quin menú els vas a cuinar? Un menú medieval? Romà? D'època? No. Del segle d'or valencià? Un poquet d'or sí que va. Un poquet d'or, sí? Sí, perquè cuinarem un púding d'orxata. Ah... Què em dius? Pues que busques un personatge que no siga còmic, que siga dramàtic. Ho sent, no tornarà a ocórrer, eh? Ho sent. Farem un púding d'orxata i fartons. És a dir, un clàssic dels dolcets valencians, però transformat en unes postres. Chico, bé. A mi m'agrada el púding, m'agrada l'orxata, m'agraden els fartons. Pues tot està solucionat. Perfecte. I t'havia dit que tenia una sorpresa per tu. Sí, estic esperant, estic esperant. Connectem a València i veuràs per què era una sorpresa. A veure. Vinga. Raquel, Olga, com esteu? Ai! Hola, què tal? Arigato. Arigato! Arigato, t'acabes de dir que xocotim més. Molt bé. Ai, què veniu, d'un càsting? Com és això? Aguacate més. Somos así. Somos para cocinar cómodas y tal. Això com és? Conta. Com que aneu de japoneses? Mira. Nada, ¿y los zapatos? ¿No nos has visto los zapatos? Mira, son caseros totales. Comodísimo. Súper cómodo. ¿Això què és? ¿Tacó cubà o d'agulla o de què? Para ir informales en la cocina. Sí. El veí de baix segur que sap quan estan en casa, eh? Raquel lleva un kimono japonés. Catacloc. Sí.
Això per al percaso és comodíssim. El veí... Mira. Mira. Ole! Japonesa, Garito Lima o Torre del Horno. Sí, ay, qué sorpresa. M'ha agradat. T'ha agradat o no? Claro, perquè així no ha sigut a soles. Molt bé. Mira. Mira que és calcetines. Això és de calcetines dixos de guiri. Saps sí, lo que... Sí. Pam, que se posen. Madrileig. Ahí, el marinador. Autèntic. Però d'on heu tret dixos tratges, a veure. Autèntic, això està molt ben acabat, autèntico. Estos son de Japón, traídos de adrede de Japón. Del mateix Japó, o sea, del mateix Japó, en el centre, a la dreta. Del mismo Japón. Pero comes ahí, ahora, contemos un poco más, porque si no... Un poquito más hacia arriba. Sí. Tokio. A mí, Tokio. Pues un viaje que hice con mi marido, que viaja mucho a Japón, y en cada viaje pues hemos traído un atuendo. Esto es auténtico, claro, de allí. Ya que vas a Japón. Raquel, date la vuelta. Mira. ¡Oh, claro. El día set! Oh. Pero luego... Sí. Los zapatos sí que son de... Pues nada, un día que nos disfrazamos, que nos encanta disfrazarnos a las dos, los fabricamos. Chico, mira. Mola, pañate, esta vez. No tiene nada, ¿eh? O sea, esto es... Esta vez yo... ¿Tú compres? Es curioso, ¿eh? Sí. Pues mira. Claro. Mira. Te lo vendo. Això, per estar cómodo, te vaig a demanar jo uns per a tu també. Sí, per estar per casa, això que dius. Pues així no vas jo per casa. Eh? Molt bé. Ay. Discreto. Sí. Pero mira. Lo que te imaginas. Sí? Home, jo no m'imagino dormint en això, per molt jo també que siga, també t'ho dic. Jo tampoc. Però, Òscar, la sorpresa no acaba així. No acaba així. I des del Chapó, sí? Ens anem a Benassal, on estan esperant-nos Eva i Matilde. Ben atents. Uai! Ole! Hola, què tal? Què? Que també, però... Mira. Però això de quin país és, estes ja? Això és de la Fira d'Oficis. Valencians. De la Fira d'Oficis de Benassal. Molt bé. Mira. Pues de categoria, xicó. Això se veu que està la bona, eh? Això, saps? I el davantaler d'Eva, què me dius? Què porta ahí? És això. Dibuixet i tot. Però això està fet a mà, no? Això està bordaet. Sí. Mira, xica. Però això qui ho ha fet? Una dona fent bolillos. Ai. Això està fet amb bolillos? És una bolillera. Una bolillera. Ai. Xico, que arte, no? Però moltíssim, tot. Eh? Molt bé, se nota. Pues no fa falta anar a Chapó per tindre un bon traje. No, clar. Així al costat ja en tenim també. A Benassal. Molt bé. No, a Benassal fem la Fira d'Oficis tots els anys, en el mes de juliol, i pues se vestim com fa un segle per a explicar pues, un poc, recordar els oficis antics i els oficis que s'aniran perdent i algunes tradicions. I això ho fem durant un cap de setmana. Ai, això està molt bé. Molt bona iniciativa, eh? Sí, perquè no se perguen les tradicions. Perquè no es perguen ni les tradicions, ni els oficis, ni res, eh? Sí. Molt bé. M'agrada molt la iniciativa, eh? M'agrada. Sí. I parlant d'agradar, Eva i Matilde, com veieu la recepta aquesta del púding amb fartons, horchata? Ho havíeu tastat alguna vegada? Per separat, sí. Junt no mai. Veus? Doncs mira, hi haurà que veure... N'hi haurà que veure com queden, però jo crec que quedaran molt bé. Sí, home, si t'agrada per separat, és el mateix. Quan estigui junt, doncs millor, tot junt, clar. Sí. I mireu, a més a més del dolcet, farem també després unes cuixes de pollastre amb gingebre i cervesa, eh? I cervesa? Sí. Cada vegada que parles m'agrada més. Has vist com el menú va agarrant-se, eh? Cada paraula que poses, dic Sí. Així que, Raquel i Olga... Vos sembla bé el menú complet, el gingebre, que té també... que s'utilitza molt a la cuina japonesa. Molt asiàtic. Vos agrada el menú? Me encanta. El jengibre, mi hermana, lo usa un montón, yo poco. Solamente me hago infusiones de jengibre, pero en la cocina aún no lo he metido.
Pues mira, hoy es un yo día... Yo no lo he probado en la cocina, hoy pero es un bueno, día per comenzar, sí. Pues son bolbones, las infusiones para la gola. Oy. Sí, sí, sí. Y la yima, y la yima también. Y la yima. Eso. Veus? Y el timonet. Si es que ni a capendre de tots. A capendre de tots. Vinga, tots a les cases, estigueu preparats perquè no s'escape ningun dels ingredients que ens calen per fer este púding d'orxata i fartons, eh? Els ingredients són els següents. Per al púding tenim sucre, ous, orxata i fartons. I un poc més de sucre per fer el caramel. Ai, caramelet i tot. Per fer l'adornament utilitzarem un poc més de sucre, orxata, un parell de fartons, canella en brut, llima i un poquet de mantega. Sí que ja ho tenim tot. Sí. Jo, comprovem mira, si a veure a València, a veure Olga tenen, i Raquel ho tenen tot. Sí. Raquel, Olga, tot preparat? Todo preparado. Está todo perfecto. Está ahí, vamos, esperando a meterse en la cazuela. Mira, mira, qué bonito. Que presenta la llimera. El tape, todo. Si... Mis limones. Limones y la llimera sancera también, ¿eh? De mi cosecha. Va con chunte en el kimono, ¿eh? No sé qué pienses tú que... No. Es verdad, sí. No está con chunte. Y mira, y la otra a con chunte el fartón. Son limones que huelen fenomenal. Sí. Y Eva y Matilde tienen todos los ingredientes. Todos preparados. Todos preparados. Perfecto. Mira, preparates. Y habrá que comenzar a cuinar, ¿no? Mira, ¿cómo tienen ahí? Mira. Veus en el mocaoret i tot. Igual que nosaltres ahí. Bé, eh? Ai, són fan del Villarreal. Molt bé. Sí, a on? Ah, sí, no mira. Veus com és? Veig a vore. Mira. Mira el gros que pega ahí. Mira. Li has tocat el coret, eh? Home. És que elles, sense l'himne, no comencen el partit. No comencen. Home, clar. Car, vinga. A que sí, Eva? Així no és. Sense l'himne no se comença el partit. Sense l'himne no n'hi ha partit. Matilde, ja estem preparats per jugar? Va, calenta que ixes. Vinga, a la banda. Preparadíssims. Va. Tirau tot. Claro, com ell és del llevant... M'he emocionat. Molt bé. Vale, ahí està bé. Ja m'agarraré. Pues vinga. El primer pas que farem és fer el caramel per este púding. I per fer el caramel, molt senzill. Sí. Hem de posar el sucre a la paella, una miqueta d'aigua, unes gotes de llima i esperar a que reduïsca i comenci a agafar color de caramel. Quan tinga ja el color de caramel, tornarem a afegir un poquet d'aigua, però és important que aquesta aigua estiga calenta, d'acord? Perquè, si no, cristal·litzarà, d'acord? Així que posem el sucre, unes gotetes de llima... Perfecte. Azúcar. Doncs vinga, aneu posant la paella i el sucre, Olga. Vinga. Ahí. Pues no tenim que deixar que cristal·litzi. I Eva i Matilde igual, eh? Encenem el foc, posem un poquet d'aigua i en tenim preparada un poc més que estiga calenta per a després afegir-la i que no cristal·litzi. Lluís, jo no sé si les dues germanes podran anar molt ràpid en aquestes sabates, eh? Home, un poc pica. De veres, perquè ara... Sí, home, claro que sí. Sí, i tant. Con les figuretes ixes que anaven al Belén, que tenies el plastiquet per baix, que anaven ahí, eh? Molt bé. Sí, me'n recorde. Mira-le. Tic-tic-tic-tic-tic. És que les japoneses tenen els peus xicotets. Tic-tic-tic-tic-tic-tic. Per això, caminen a fallet. Vale. Yo no, yo tengo los pies grandes. En ese aspecto me parece que no cumplo los requisitos. Home, clar, perquè no se pot tenir tot en la vida. Clar. Que se caliente. No sou japoneses. No. Sou ampeltans, que se diu. Com la llimera. Ampeltae. Ampeltae és un injerto. Ah, vale. És igual. Un ampelt, és que un ampelt. Que la base és una, però després la rama trau un d'una altra. Un ampelt. Eva sí que sap el que és un ampelt. Jo soy una, jo soy la rama original i mi hermana és la que sale. Exacte, ja ho van entenent. A veritat, Eva, a que tu sí que saps el que és un ampelt. Veus? Hombre, veus? Quan s'empelten... Nosaltres som de poble i ho sabem. Clar.
Les de la Capi no ho saben. Ay, pero es de poble, tenéis no que estar unidos. No, hombre, que no. Tenim que anar tu i jo a la fira d'oficis de Benassal. Matilde sí que ho sap. Això quan vulgueu. A que sí, Matilde? Yes, yes. Yes, yes, yes. Internacional, eh? En anglès i tot, eh? Ai. Exacte. Conteu-nos com és la fira d'oficis de Benassal. Bueno, pues en la fira d'oficis és un cap de setmana i com ja us he comentat, pues lo que fem és que se vestim com fa un segle per a pues, retornar o tradicions i que ja sí. S'han perdut, no? I entonces, pues, lo que fem és que pots veure a les dones que estan pintant en cal les fatxades de les cases, que estan esquilant les ovelles en unes tisores, com antigament. Tisores. Que aparellen animals. Sí, sí. Tots els oficis antics que s'han anat perdent o que s'han anat modernitzant. I fan formatge, i fan sabó, i hi ha demostració de trufa. Tot. De tot. Menos influencers, de tot. I se pot degustar també, pues, molt bé. De tot. Exacte. Òscar, podries anar tu... Però bueno, que quan vulguin vindre també són benvinguts. Sí, home, clar. I que ho puixen tot a les xarxes, clar. Que podries anar tu a buscar feina ahir a la Fira dels Oficis. Ai, clar! No, que necessiten actors. Clar! Per a allí, que facin, no? Necessiteu allí... Claro, la pròxima vine. Clar. Val, quan és? Quan és? Pues enguany no ha pogut ser, el juliol, pues esperem que l'any que ve, el juliol, se pugui fer. Sempre me falla alguna cosa. Sí, sí. I ja, que vas, i ja que vas, no sé si ho has escoltat bé, tòfona. Sí. A Benassal n'hi ha una tòfona... Espectacular. Espectacular, que ja saps boníssima. Que... Tu saps com està bona la tòfona? Com? Vols que t'ho diga? Sí. Amb un dos, parell... Un parell d'ous. Amb un parell d'ous. Impressionant. Però és que on la poses? És que on la poses i queda minaeta, bé. I la minaeta, la minaeta. La minaeta. Veus? Com fa Matilde? La minaeta, la minaeta. La minaeta. Mira, ha fet el xest i ja li aviso que la tallar anava a ser grossa. Mira el que t'estic dient, eh? Les làmines grossetes. Ai, que bé. Ai, que bé. Quan més... Val més fines i moltes. Fines i moltes millor? Sí. Ai, com... Com el pernil, moltes, com el pernil. Exacte, claro. Com el pernil. Clar. Mira quin pernil. Parlant de pernil. Mira, que té enrere un pernil. Ahí teniu un pernil molt bo, eh? Mira, mira. Ai, ja, ahí falta mig. Ai, ai, ai. És mig pernil. Voy. Però si jo no sé per què estem cuinant. Treu un ribet. Ja, ja no quede. Ja. Mare meua, això està... Mira, un poc de pa, un poc de tomàtet, un poc d'oli... I ja, i per què complicar-nos, no? Cervesa, o vi, o el que vulguis beure, clar. No, sí, sí, mira, sí que i tomata casera. Veus? Tomata, veus? Tomata mira, mira, casera. Mira. Conserves bones, fetes ja no a casa. Ja no se fan conserves, com les d'abans. No és el mateix. He d'anar jo a la Fira d'Oficis de Benassal sí, sí. Per fer conserva. Mireu, jo ja tinc el caramel... Sí. Jo ja tinc el caramel que està agafant-me ja el coloret adequat. Ho veus, Òscar? Sí, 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 sí. Eh? Espera. Sí. I ara d'immediat afegiré l'aigua calenta fora del foc, eh? Fora. Perquè si no pot esguitar, esperem a que refrede una miqueta. Que ara no t'eixes, ara no t'eixes d'aula. Encara no, ara no, encara li queda un poquet, val? Ah. A veure, com aneu Raquel i Olga, per ahí? Poquito, espera. Mira. Pues... Fenomenal, un poquito, bueno, un poquitín de encara color. Encara falta un poquet, caramelo eh? No tiene, más bien està puntet merengue. A puntet, eh? Sí. El meu ja ha agarrat el color adequat. Està mi hermana aquí preparada con el agua caliente. Ai. Raquel, una pregunteta que volia fer-te jo. Dorado. A veure, què fa? A veure, a veure, a veure. Què fa una valenciana a casa d'un aragonès? Això com és? Que no n'hi ha ben valencians? Ah, bueno. Complicado, complicado. Los maños son complicados, cabezones, sí. Cabezotas, perdón. Sí. Nada, nos conocimos, es que es una historia muy larga, fenomenal. ¿Resumís? No, porque nosotras veraneamos en un pueblo de Teruel. Exactamente. Entonces, él también veraneaba en ese pueblo de Teruel, pero claro, él era maño, nosotras valencianas. Y nos conocimos allí, en Alcalá de la Selva. Alcalá de la Selva. Un ahí está, tío, nos claro.
Alcalá de la Selva, sí. Está de Mora de Rubielos. Iba en la pandilla de mis hermanas, que son más mayores que eso yo. Eso es. Y nada, y ahí nos conocimos ahí. Y con el tiempo pues acabamos yendo juntos. Claro, el que la sigue, la consigue. Claro, seguro que sería la nova, les nobles, claro, que van al poble. ¡Que venen les valencianes! Eso, la forastera. Les forastera. No volia dir-ho. I seguim sent les forasteres, eh? Sí. Jo vaig anar ja posant a les planeres una miqueta del caramel baix, eh? Això pareix que vaig a dir-lo de... On està la boleta? On està la boleta? Sí. Així o així. Mira, porteu molta cura quan treballeu el caramel perquè crema molt, eh? Així. Mira. I ara posem una culleradeta del caramel, que quan es refredes quedarà més espès, eh? No tingueu por. Lluís. Dime. Ja està. Li fico l'aigua ja? El llevo ja, el caramel? Si ha agafat color, sí. Afegis fora del foc un poquet d'aigua i ho remenes. I ja tindrem el caramel fet. Això ja ho tenim. I ara cal fer el pudín per poder plenar-los. Sí. I mireu. Què anem a fer? A veure. Agafem el bol i ahir anirem desfent els fartons, així amb les manetes, val? Sí, t'ho faig jo? Vinga. Molt bé, quan n'hi fiquem? A veure, a Benassal, com aneu? Bé. Bé? Desmenuçant els fartons. Mira, si és que Matilde va ahir, pim, pam. Dona't aire, Lluís, dona't aire, per favor, que demanem. Ai, que m'agapa, eh? Mare meva, que Matilde està pagant les, saps? Mira quin ritme, eh? Però mira quin ritme porta. Mare meva, per favor, autònoma des que tenia 2 anys. Sí, sí, pim, pam. La mare, els dos, tallant fartons no l'agarrem. Este agafaré. Tu saps un ventilador quan poses en marxa i de sobte les aspes van i desapareixen? N'hi ha molt de fartó, eh? N'hi ha molt de fartó, jo en tinc així un ben gran, mira. És que, Matilde, tu quan eres xicoteta eres molt nervioseta, no? O què? Molt. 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 Veus? A escola sempre me tenien prop de la mestra, bueno, eren monges, perquè no armara jaleo. Te tenien vigilar, eh? Imagina't, i als 14... I als 13 me van fer treure el graduat perquè treu-se'm de damunt. Per favor, treu-te el graduat i vés-te'n ja. Molt bé. Llavors més, quan ne fas? Vale, vinga, el graduat i fora. Un altre fartó, vinga. No, no, n'hi ha que ficar-los tots, eh? Tots? Estan les medides perfectes, eh? Molt bé, doncs... 12 fartons. Així estem, 12 fartons. Ara, mentrestant, si voleu, com en som 2 a cada casa, podem anar batent els 6 ous, d'acord? Així que, Olga i Raquel, com aneu? Què passa? Dugueu bona marxa en els fartons? Aquí estem molt preparades. Perfecte. Doncs a més a més... Està tot preparado. Sí. A més n'hi ha que batre els ous per un altre costat, val? Pues a ello vamos. Òscar, t'estan agafant. Han acabat ja. Ja ho veig, ja ho veig. Vinga. Ja ho veig. És que com és allò més tard? No veus que estic allà concentrat? Amb el disfraç i les mànegues i les que portes... Però si vaig més que l'ave. Vale. 6 ous i a batre. Vale. Alegria. Vale. Mira, ja està, ja estan. Ui, estan batent tots menys tu. Ara. Mira. Ja ho tinc. Pam, veus? Què més tinc que fer? Olga. Què passa? Olga i Helena, heu dit que sou 3 germanes. Aquí estoy, dándole a la máquina. Heu dit que sou 3 germanes. La tercera... 3 somos. La tercera també és marxosa com vosaltres. Quan estàveu ahir estiuetxant en Alcalá de la Selva, què? Alguna trastadeta faríeu, no? Sí, és marxosa, sí. Muchas trastadas hemos hecho en la vida, demasiadas me parece yo. Demasiadas, digo. Muchas. Ella más. Me parece a mí que no son las de menudes, ¿no? De machoretes también farían trastades, sí. No. Que no, que. Que no. Se veu, això sí que se veu. Hemos hecho muchas, pero divertidas, ¿eh? Sin maldad. Bueno, con maldad no lo sé. La verdad, lo que se nos ocurría. No, maldad no. Maldad no, pero es que hemos sido 3 hermanas muy seguidas, nos llevamos 2 años cada una, y lo que no se le ocurría a una, se le ocurría a la otra, porque somos súper imaginativas. Pero a ella se le ocurre más que a otras. Ella es la... Yo soy la mediana, o sea, ya sabe lo que dicen de los medianos, esos que están pobrecitos, que... Sí, pobrecitos. Ella agarra de ahí. Ella es el cap pensant y les hace 2 hermanes els braços ejecutors.
Sí. Las ejecutoras, eso es. Muy bien, muy bien. ¿Veus? Val, mireu, jo ja tinc els ous batuts. Sí. Afegís un poquet de sucre. Tampoc n'hi ha que passar-se perquè l'horxata ja és dolça i els fartons també, eh? Clar. Una miqueta de sucre, ho batem tot bé. I ara ja anem a anar mesclant. Els fartons amb l'horxata, sí. Després els ous i ho batrem tot, val? Eva, poseu una miqueta de sucre als ous. I ara ja, mira. Això és el que t'agradaria que et serviren sí, a tu. Sí, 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 però una això... copa de fartons en horxata, una cullera... Pa de dejunar. I ja està, és que això m'ho fiques pa de dejunar, perdona, i me ho acabe, eh? Te ho xure, eh? Una cullerita. Tu mira. En una cullera, és que no me fa falta més. No fa falta més, eh? Una cullera i ganes. I ganes. Ara mireu, ho remenem bé. Ui, aquesta cullera m'encanta. Ahí, ho remenem. Se ho està imaginant. Aquesta cullera m'encanta. Se ho està imaginant, eh? Oh, meua, per favor. Afegim els ous i ho mesclem tot una altra vegada ben mesclat. Ahí. Vale. ¿Estás fent una tortilla, me pareix a mi, o com estàs? És un pudín, és que un pudín no deixa de ser un quallat d'ou, eh? Sí, sí, sí. Matilde, a tu t'agrada cuinar? Pues bueno, salvo el compromís. Sí? Això és que no li agrada molt, eh? I quin és el plat que millor teix? Pues les coses típiques del poble. Les pilotes de carnistoltes, el tombet... El tombet, que bo! La queraïlla en carn, que bo! I de dolcet fas alguna cosa? Hombre, de dolcet faig de tot. Pastissos de confitura de moriato. Faig coques de brull. Coques de brull? Això no la conec jo, això què és? Coques de brull? Ai, saps fer moltes coses, eh? Una cosa molt bona. Què porta, què porta? És perquè saps què? Què? Porta 4 ous. Sí. Un quart de litre de nata. Nata. Mig quilo de requesón i 150 de sucre. Ho mescles tot ben mesclat. Com és mesclat? I ho tires sense forrar ni res a un mole d'aixòs que el cul s'alça per amunt. A un mole d'aixòs que el cul s'alça per amunt. Molt bé. Sí, que es puga després separar. Exacte. Val. No, m'agrada l'expressió. Sí, sí. És el forn. A mi tot el que el cul s'alça per amunt, me va bé. I fiques... I fiques a 200 el forn i una mitja hora fins que per damunt el veges tostaet. I ahí ja... I ja està? Glòria. Glòria, eh? És fàcil de fer. La mermelà. Ah, mermelà. Claro, si t'agrada la mermelà, fiques per damunt mermelà de melocotó, de fresa, d'aràndanos, de lo que vulles. Quedem un dia a veure un partit del Villarreal. Bé, jo el veig. Veiem un partit del Villarreal i primer verenem en ella el pastís i tenim un dia... És que ara no es pot anar al camp. És igual. Ah, ahí estamos. Sí. Ahí estamos. Quan es puga, anem. Ho fem tot. Exacte. Tu vas molt al camp, Matilde. Sí, sí, sí. Vas molt. Com? Que si vas molt al camp del Villarreal. Sempre que hi ha partit a casa. Sempre que hi ha partit a casa. Ahí està ella. Sempre que hi ha partit a casa. Sempre. Sí, sempre. I si... Però, a veure... Ja he anat al camp del Llevant, també. Ah, molt bé, molt bé. L'equip granota. Però tu eres del Villarreal des de que ha pujat a primera o des de sempre? És que... Des de que ha pujat a primera. Des de que ha pujat a primera... Ella té molta categoria. Abans no. Ella té molta categoria. Ella sols vol veure a bons equips. Abans era del Madrid. Oh, xico del Madrid. Ja m'has donat un disgust. Me cague en la mare, en lo bé que anàvem, Matilde. En lo bé que anàvem. Però ho ha apanyat, ara ho ha apanyat, fent-se del Villarreal. Sí, eso es, eso es. Estás adreçant-te. Muy bien, muy bien. Però veig, no baixeu, que Matilde vos abandona. Sí, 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 eh? I és molta Matilde, eh? Vale, jo ja això ja ho tinc mesclat, ja tinc, veieu, l'horxata, el fartó, l'ou... I ara hem de... plenar les planeres. Sí, perfecte, avant. Una vegada tinguem les planeres plenes, les posarem al bany maria. I per això agafaré un recipient on després les planeres puguen estar a dintre i baix tinguin aigua. Si l'aigua la poseu calenta, el procés de cocció serà més ràpid. Val? Val, val. Ai, sí. I ara, a plenar. I el forn. Vos que te cal fer el forn? Sí, sí, sí. 180? A 180. Veus? Molt bé. No sé si estava allà... Ah, està allà, si ja el tens. L'havia posat jo, és veritat. Ja el tens.
Madre meua, no... de què? Fas les coses sense... No, doncs pues mira, en tot això de que vol ser actor i sí. tal, m'he despistat i no, no. Sí, no, estava no. jo a meu, no, no estava no jo centrat ahí clar tampoc. Clar que sí. Bé, bé, bé. Mira, mira, xico. A veure, les germanes, ¿se heu posat al bany Maria? Ya está, a punto. Apunta al bany Maria i al forn. ¿Cuánto tiempo hay que ponerlo? Pues hem de tindre en compte... El temps dependrà del grossor, però aproximadament uns 40 minutets. Sí, més aigua. Ah, està finita. És que solo hemos hecho el molde, porque como somos nosotras, cocinamos a nivel familiar. A lo bestia. Ah, a lo bestia, sí. Digo, a lo bestia. A lo bestia. No cabe en un molde. Después cobrem este. A Matilde no ens cabe en pues el molde. 30 cuidado, nosotras. Veche sabor, Que diuen aquelles dos que cuinen pa molta a gent, mi no, no però és que Matilde cuina pa tot benassal. I n'hi fa dos. És el que. Vale. Ja està. I jo després, amb tot este que m'ha sobrat, després en faré uno... Ah, jo dic, jo, home, jo estava mirant això, no, dic no. si ahir n'hi ha, ha... No, però jo, tu ja saps que tu i jo fem menú degustació. Bé. I després ja per a tot l'equip farem el gran. Perfecte. Val? El gran, no, no. I mira. No podes fer xicotes per l'equip i el gran per mi? I mira, jo tenia així aigua no. ja un poc calenteta. Ai. I aixina accelerem el procés del bany Maria. Així. I ara ja ho posem. Important el forn, no posar el grill, Ah, no. El grill no, perquè si no es cuinen per dalt. I s'han de cuinar... Exacte, i s'han de cuinar, i si no teniu ventilador, la part de baix. Ai, sí. Jo no sé si és el tratxe ixe de japonesa sí. o què és, o el de Michelin, no ho sé, però no ho van sé. Pum, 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 pum. Ui, ens estan agafant, tia. Ui, agafen, va, va. Ui, ens estan agafant. Va, pues vinga, ara el que hem de fer és replegar-ho tot. Sí. Val? I ens posem a fer el pollastre, que encara hem de fer el pollastre, el pollastre. Amb cervesa i tal, no. i no sé què. I mentre això ho guardem sí. per fer després un farto mullat caramelitzat que posaré al damunt. Per això, un toquet. No, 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 me... Sí, t'agrada, t'agrada. Sí, sí, me llamo pues l'atenció. Ale, pollastre, cervesa, gingebre... Prepareu-vos, que encara n'hi ha moltes coses que fer. Preparar. Pollastre amb cervesa i gingebre. Què em dius? Perfecte. Sona bé, Sona molt bé. Sona molt bé. Sona molt bé. O tinc jo molta fam, no ho sé, però... Les dues coses, les dues coses. Però porta més ingredients, Sí, sí. Estigues atent perquè porta alguna coseta més i no vull que se t'escape ninguna, Òscar. A veure. Mira, porta cuixes de pollastre desossades millor, Farina, dos llaunes de cervesa, caldo de pollastre, ceba, tres dents d'all, gingebre, sal i pebre i, per últim, un poc d'un bon oli d'oliva. Poquetes coses, però... Perfecte. Ja veuràs que ese sabor un poc amarg que té la cervesa, amb el gingebre que li dona un punt així que recorda a cítric i un poc picant, sí. tot això mesclat... Explosió, no? Explosió de sabor, d'aromes i de tot. A veure si Olga i Raquel pensen el mateix, que volien gastar el gingebre, a més, Sí? Sí. A veure, Raquel i Olga, ¿ho teniu tot? Lo tenemos todo preparado. El jengibre, el pollo... Jengibre yo no sé. A mi hermana le gusta, pero yo no... A mí me encanta el jengibre en infusiones. Nunca lo he utilizado en la comida, que siempre me he quedado con las ganas. Pues hoy es un buen día. ¿Qué tal sale el plato? Ja veuràs que és boníssim. Eva, Matilde. Esperem-ho. Ho teniu tot per ahir, a Benassal? Tot. Tot preparat. Mira, Manegua, no queden pollastres a Benassal? Està tot ple, mira. Matilde. És que són de qualitat. Són de qualitat. Mira, mira quines cuixes. Claro. Senyora. Mare meva. Ahí no faltarà, Ahí n'han 7 o 8 pollastres. 7 o 8 pollastres, té Matilde ahí. No crec, però 4 sí. Però 4 sí, 4 sí. 8 no, però 4 sí. 4 sí, 4 sí. Pues vinga, claro. Comencem la recepta. Va, a veure. I el primer que farem és donar-li forma al pollastre, d'acord? Aleshores, hem d'agafar el pollastre, posar-li una miqueta de sal i de pebre, sí. i després... Anem a donar-los forma ajudant-nos del fil, val? Sí, sí. Ai, sí.
Això n'hi ha una expressió que es diu fer unes popietes, eh? També, o fer aixina, pues això, el pollastre, veus? Ens fa falta el fil. Mira, Matilde ja la té feta. No, o sea, ja, estàs ja. Tu fent l'explicació i Matilde ja l'ha acabat. I ella ja ha acabat, no? Va, per favor, que tinc que estar esperant, eh? Va, per favor, li vas a ensenyar tu a Matilde a lligar. No, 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 jo no li ensenye, no, no, m'ensenyarà ella a mi. No m'ensenye. No m'ensenye. Mira, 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 mira. Pica, tica, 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 pum. Eh? Ai. Faig una lligassa, torne, pim, pam, i ja el tinc lligat. Jo vaig a mirar a Matilde, que ho fa millor que tu. Pues sí, la veritat és que sí, fa, eh? Mira, mira, té molta traça. Té molta traça. Mira, Eva, i Eva no s'ha ficat per no deixar-nos en ridícul. Eva, i tu a què te dediques actualment? Jo estic de guia en el Parc Miner del Maestrat. Ah, allí ve, se visiten dos antigues mines de ferro. Ui, que interessant. Que bé. I allí pues, explica'm un poquet que les mines se van començar a explotar després de la Guerra Civil, fins a l'any 62. Sí. I pues, explica'm una miqueta els minerals de ferro que n'hi ha allí i fem la visita guia. Porta un plat de color que les lleva. Molt xulo. I se pot anar en els xiquets sí, i tot, pa voreu, tota la família? Sí, sí, sí. Ai, estic per anar. I té un trenet que porta d'una mina a l'altra. Ai, i trenet i tot. Pugem mira, tren. Ja ho tinc clar. Lo que se nos ha olvidado es el hilo para atar el pollo. Ah, amiga. Ai, mare. Ai, amiga. Clar, i les sabates que porten tampoc però, porten cordons bueno. Si no poden fer ahí un apaño, no eh? No són per anar corregint. Home, això és el que passa. Bé, no passa res. Bo i serà igual. No podemos. Sí. Però no tindran la forma. Clar. No nos va a quedar res. Muy bonito. Segur, ¿eh? Lo que yo digo, hay que improvisar. Hay que improvisar. Pues ya está. Ese es el estilo de mi hermana, siempre improvisación. Sí. La receta familiar es pollo relleno. Claro. ¿El que está en Fengui? Pollo relleno de la abuela, que ya lo hacía mi abuela, mi tía, lo hacen mis padres, que deshuesamos el pollo, que lo deshuesa mi hermana, el pollo. Pero a mi manera. Una faena. Sí, ella siempre a su aire. Pero a la seua manera. Sí. No, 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 eso se hace en un momento. La gente es que es muy... Sí. A ver, ella hace, mi hermana hace, Raquel hace la comida del Día de Reyes, la hace para 20 personas. Sí. Entre ella y su marido. Y cada año es una comida distinta, espectacular siempre. ¿Eh? Hay que improvisar. Y cosas nuevas distinta, y cosas, vamos, lo que salga. Distinta, distinta. Sí. Es una innovadora. Y la decoración, ya ves, se le da fenomenal. I ja cada ves. Any distinta, sí. Eh? M'encanta. I en casa qui cuina sí, sí, millor? Sí. El vostre pare o la vostra mare? Los dos. Los dos. Pero lo mismo, cada uno tiene su estilo. Mi madre es, o sea... Como yo. Sí. Mi madre es como yo, pero lo hace mejor. Lo hace todo también... Tira la sal así, las paellas, hace sí. todo un poco a su... Vamos, y mi padre hace paellas para 100 personas. Que una hicita al pare y la otra hicita a la madre. Y ya está. Y en tamaño igual. Exacto. En tamaño igual. En tamaño mira, igual digo. Te digo una cosa. Aunque yo no me parezco a nadie, pero bueno. Paellas para 100 personas, apunta. Sen tú. Yo me apunté también. Sen dos. Sen dos. Sen dos. Ya que ni a ganar. Chicos, fíjate, sen deu. Que no falte. Un poquet més de sal. Al damunt un poquet de pebre i ara el que faré és passar per farina el pollastre i l'anem a sofregir fins que ens quede ben dauraet, eh? Sí, i mentrestant, sí, sí, sí. Tu, Òscar, podries jo. Anar picant-me la ceba sí. i dos o tres dents d'all, per favor. Ara me, això està fet. Ara l'heu de passar per la farina i només estiga l'oli ben sí. calent, poseu el pollastre i l'heu de cuinar fins que quede ben dauraet per tots els costats. Vale. Matilde, tu ja l'hauràs acabat, no? Sí, Matilde ja l'ha fet. Matilde ja, Matilde ja l'ha fet. Tindrà el pollastre fet. Matilde, i jo sé que tu gastaves internet... Ai, gastaves internet, gastaves el Photoshop. Que no existia el Photoshop. No existia el Photoshop i tu ja el gastaves. Això com és? Mira, jo treballava sí? a una casa d'un fotògraf en Castelló. Sí. I, claro, perquè les senyores, es que eren guapes, com sí. no hi havia Photoshop, agarràvem el cliché, sí. el ficàvem en una pantalla que tenia un foraet enmig i detrás una làmpara. Sí. I, claro, veiem el negatiu.
y nos parecía que tenía una rueta que no vulgueren quisiera en un llapis de punta final y la retocaem. ¡Chica! I ¿en serio? Y unas cares de guapes. Sí. Veieu que estic ja enfarinat del pollastre i ara el sofregim amb l'oli, eh? Vale. Ya está todo aquí, sí. Preparado. Ay, espera, que yo me quedé ahí embelesat, sentint les coses dels participants. Olga, Raquel, a vosaltres vos agrada molt fer viatges gastronòmics. ¿Em podeu dir on heu anat a fer esos viatges gastronòmics? Pues hemos ido a París, a Menorca, a Roma. A Roma. También pero con un grupo de amigas que somos todos chicas. Se llama Vegueras Viajeras y somos 8 amigas y cada año hacemos un viaje. Ah, muy bien. Y por España un montón, que en España se come muy, muy bien. Sí, que es veritat. Muy, muy bien. Sí, que es veritat. Pues, Sevilla, ¿y cuántos viajes heu fet? Córdoba. ¿Cent, 200? En Bilbao. Ya quisiéramos. No, hemos hecho 8 viajes. Bueno, está mal, ¿eh? Y los que nos quedan, ¿eh? Muy y los claro. Que nos quedan. Y luego hacemos temáticas según nos... Los disfraces vienen de eso. Los disfraces siempre nos gusta. Nos gusta demasiado. O sea, mencheu, bebeu y es disfraceu. Se disfraceu en función de lo que van a menchar, claro. ¿No? Eso es. Yo guantes, yo agarré la piscina. El paquete completo, el paquete completo. Claro. ¿Y de qué se heu disfrazat? ¿De qué heu fet esos temes gastronómics? Uf. Hombre, ahora nos toca uno de un amigo que va a la India, nos ha comprado una... Unos saris. Unos saris y las mujeres vamos con... Que son 7 metros de tela que te tienes que enrollar como si fuese, oye, no sé, un canelón. Hemos metros. Ensayado ya el típico bailecito y luego haremos la comida. Bueno, la verdad es que hay un poco de todo. Da igual, pero hay que... La originalidad es la comida típica de donde nos disfrazamos. Hicimos hace cubana. La fiesta cubana. Mal no vos supaseu, ¿no? Ballet y todo, Twitch. Ballet, mencha, no. 7 metros de tela, per tela que no siga. Eva, ¿y tú? ¿Y tú también te agrada viatjar y todo? Porque yo sé que has viscut en Alemania. Sí, bueno, això ja va ser fa uns 20 anys. En una beca pues, vaig estar allí treballant i estudiant una temporada. Però sí, els viatges m'agraden. Sí, sí. He estat al Japó, he estat al Nepal. Al Nepal. Sí, al Nepal. A Londres, qué bé. Per Europa. Jo sols puc, agarro la maleta i me'n vaig. Mare meva. Tenim a gent molt viatgera al programa. Això con totes les manes. Agarro la maleta i me'n vas de casa. Molt bé. Pues Eva però fa igual. Jo torna. I després torna, eh? Després torna, eh? Va a Alemanya i quan tu te ve diu, au, pide ser, i se'n torna. Claro. Matilde, i tu no me digues que també seguixes al Villarreal, quan vas per ahí a xuar? A tots els puestos. A tots els puestos. A tots els puestos on va. A on? Però fora... A Rússia. A Rússia. A Rússia. Xica Rússia. A Praga. A Israel. A Praga, Israel. A Israel. A París. Sí. Oi, mare. Alemanya. A Roma. No en perd ni un, eh? A tots els puestos. No, tots. Home. Tots allà on va, anem. I després algun viatget acompanyant-los per ací proper, també. Ah, clar. Però això s'ha fet del Villarreal, quan estava en primera, per viatjar. Ai, Matilde, que ja t'has pillat. Eso. I per veure els equips també, que tots els que passen són bons. Home, clar. Clar. Veig a veure. Doncs per això. Mare meva, quan... I mos ho passem molt bé. Has viatjat molt. Sí, sí. I proves la gastronomia d'allí quan vas? Sí, sempre. Però perquè t'entenguen, costa una miqueta, eh? Ai, clar. Ja m'imagine. Però tu en Rússia... En Rússia, quan volies un cafè amb llet o alguna cosa, com ho demanaves? En valencià, ja, no? En el dit, que està tot retratat. En el dit? En el dit, que està tot retratat. Sí, sí, sí. A les cafeteries està retratat. Claro. Més fàcil, més fàcil. I no és molt difícil, eh? D'això sempre t'entenen. D'això serveix en anglès, en castellà... Sí. Sí, així n'és.
Però mira, quan vam anar a Praga, aquest últim viatge, sí, resulta que els restaurants tenien una tablet. Ah. Tu apretaves l'idioma que volies i teixien tots els plats com eren i en el teu idioma. Vaja. Pa que veges. Me passa, no ho podem passar, eh? Eso es. I després vam anar també a Sud-amèrica, però allí com parlen el castellà no hi ha problema. Allí parlen el castellà. I s'està molt bé, a Santo Domingo. Uix. Ale, ja tinc el pollastre d'Auraet. Ara el retirem del foc. Li llevarem la cordeta, perquè ja haurà agafat la forma. Sí. I en este mateix oli hem de sofregir la ceba i l'all que m'ha picat el senyor Òscar. Home, home. Com a bon picador d'all que sóc. Ale, passa'm això. A veure. Bueno. T'ho fiquen dos vegades en el Jonathan, eh? La seva... Dos vegades. L'all també tot xut, home, espere. A veure, Olga, Raquel, com aneu per ahí? Todo bien, todo junto. Tot bé? A mi manera. A la manera de mi hermana. A mi manera. A mi manera, si és que aquí... No passa res. El ajo i la cebolla, todo. No però passa huele, res. Vamos, bueno, como digo yo, buenísimo. Ale, mireu, jo ja tinc la ceba sofregida, val? I el allet també. I com us dia, pose el gingebre, sí, que podeu o ficar un tros i abans de triturar-ho després, llevar-lo o ficar-lo ratllat. Sí. I vos conte un truquet. Si algun dia heu de pelar el gingebre, perquè sí, la part que més pica és la pell. I si voleu pelar-lo alguna vegada, heu vist que té una forma molt estranya, veritat? Sí. Pues per poder pelar-lo bé, el millor és una cullera. Què dius, una cullera? Una cullera per pelar-lo? Sí, mireu, fas així la cullera i mira. Mira com es pela. Veus? I així tota la forma que puga arribar a tindre, amb la cullera el pots anar pelant. Heu vist? Raquel! Raquel, fes-li cas, que això és important, eh? Això no és a mi manera... No, això és com diga Lluís. Heu vist? Que fàcil. Oye, en la cullereta. Menos que sí? Mal que lo he pelado. Mira. Oye, fenomen... Yo las infusiones me las hago con piel y la verdad que pica bastante. Sí, claro. Pues, oye, agarra la pell que la partes para picarà, tu pel·lícula. Picarà un poquet menys si ho fas així, eh? Jo ara sí que ficaré un tros. Es que és un picante especial. Però després el treuré, eh? Jo fico un tros i després el treuré a l'hora de triturar, eh? Pues ya la tengo entretenida, mi hermana. Hala, pues ala, ja, ahí. Diu, ja la tinc ahí. Pelant xenxibre. Hala, tira-li. Ja la tinc. Xenxebre. Això. És que això jo sempre m'ha pensat que era una planta que tenia ma mare que se li havia caigut el tronc. I jo la posava en la terra, però ja agarrava, i no agarrava mai. Ara, mira, ofeguem la ceba amb la cervesa. Si teniu per ahí un poquet de caldet de carn, un poc de caldet de carn. Val? A veure, Eva, com anem per ahí per Benassal? Estem en ello. Tinc així la ceba, l'all i el gengibre que ha ficat. Molt bé. I ara pues, anem a ficar la cervesa. La cervesa. I fico el caldo també, no? El caldet. Sí, un xorret, sí. I ja per últim... El fico tot? Sí, tu posa. Que a més el vostre pollastre tenia un tamany considerable. Hombre... Era una miqueta gran. I ara mireu. Estem per ahí, hombre. Està ahí la controladora, està darrere, està ahí. I ara, per últim, ja tornem a posar dintre el pollastre perquè es cuine i agafa tots els aromes i els sabors de la ceba, de l'all, del gingebre, del caldet i de la cervesa. I si un dia voleu fer la mateixa recepta amb cervesa negra, també és molt especial. Matilde, i quan vas conèixer el teu home? I com? Uf! Uf! Fa 45 anys que me vaig casar. 45! I vam estar... Sí. I vam estar de nòvios, dos o tres, i el vaig conèixer així al poble. Que ell és de Benassal, també. Ai, és dos d'allí. És nascut a Benassal, ell. I Raquel i Olga, teniu ja el pollastre tapadet, a l'olla, tot està preparat? Xup-xup total. Pues todo vinga. Perfecto. Está, vamos, xup, con todos los motores en marcha. Pues perfecte, pues vinga. Continua fent xup-xup el pollastre i treguem el púding perquè es vaig a refredant. Xup-xup, xup-xup. No sé si t'arriba.
¿Qué? Ai, que sí, m'arriba. T'arriba o no t'arriba? Tinc una fam, Lluís, no t'ho pots ni imaginar, de la olorita que m'he ficat. Mira, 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 el pollastre, ja el tinc perfecte. I, de fet, podries tirar-me una maneta i mira. Esclar. Mentre jo vas triturant la salsa, trec el gingebre per a que no pique massa, podries tu anar llevant-li la cordeta al pollastre, que veieu que ens han quedat tots rodonets i boniquets, que per això els lliguem, per a que queden aixina. Ah, redonets i boniquets. Aixina, que jo els lleve d'ací, triture la salsa i després ja ho tornem a ajuntar tot. Perfecte. A veure com van per València les dues germanes. Com aneu per ahí? Ai, fort me donen. Fatal. Fatal, diuen. Ai, ai, ai. Jo no sé per què li hago caso. Què passa per ahí? No va. No va. Això igual si li doneu a la llum. Però per què? No funciona. Ja, puede ser, serà això el problema. Ai, sí, perdó. A veure, ara, ara. Me cague la mare. Ahora. Sí, veig a sabore si n'hi ha que enxufar-los. Què? No ho sé, igual. Ha viatjat molt, però no, encara falta. Això a Matilde no li passa. Matilde ho tindrà tot. A Matilde no li passa. Matilde ho té tot ahí controlat. Va llevar-li tot això. El llevem ja, claro. Clar, fora, totes les cordetes fora. És que m'ha ficat així set o vuit nyucs. Que Matilde va molt ràpida, Òscar. Collo, m'has posat un nyuc de camioner d'estos així. De scout, no? De scouts d'estos que... Fes-me un 8, fes-me un 16, fes-me de saber lo que és. Clar, no, això sé fer-ho jo, un 8 i un 16 i tot això sé fer-ho, Mira. I això és un 12 per 12, 24. Ale. Ai. Vinga. Això és entretingut. Doncs ala, li donem canya a la salsa i ho triturem tot ben triturat. Que no cap ahí. Ui, que apreté. Sí. Más. Vamos a triturar. Mira. Mira, Matilde, pim-pam, en un tres i no res, tac-a-tac, ja ho tens ahí. Què te pareix? En seguida ho lleva. Ara ho triturarem ben triturat. Ahí, ahí está. Molt bé, el últim trosset. I la salsa també la tenim. I ja la tenim, doncs ja està tot. Ja ho tenim. Vinga, ale. Mireu, a veure, posem ara, una vegada tingueu ja triturada la salsa, heu de tornar a ficar la salsa a la cassola. Altra vegada dins. I afegir el pollastre. El pollastre. Val? L'afegim ahí per a que es mescle bé amb la salsa. Pren, això per rentar. I ale, que es mescle ahí bé. I mentrestant podem anar ja preparant també les postres, que podies treure tu del frigorífic que he deixat abans, el púding d'horxata, Que això estem acabant-ho ja. Mira, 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 mireu, mireu, mireu la salseta amb el pollastre. Uf, quina meravella. Uf. Mare meua. Avui és dia de pa, Òscar. Avui és dia de pa. De pa i sucar, Sí, però avui sí que el tinc jo amagat, ahí. Mireu, sí. Mireu el púding. Quina meravella. I ara vaig a fer, en un tres i no res, mira, agafem un fartó. Això és per a ficar-ho al damunt del púding. Un fartó. Sí. Per tindre ahí un poquet més de... Sí. Mira, agarrem un fartó. Si és del dia anterior, millor, eh? Ah, sí? Sí, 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 sí. Està més sequet? Està més sequet per fer això que anem a fer ara, A veure. Una paella, posa un poc de mantega. Ahí. Tu has vist la flanera que té Matilde ahí? Tu has vist això? Lo de Matilde i la flanera... Això és industrial. Això... Mare meua! Mira, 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 mira. Això ja parlarem quan eixirà. Sí, sí. Ja parlarem... Ah, però no, ella ho traurà, ella ho traurà. Ja està ahí, no patisques, veus? Tiqui, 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 I mira, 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 Òscar. Mira, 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 mira. Banya una miqueta el fartó. Sí. Que te dic que és un fartó duret, Sí. El banya una miqueta, sí, i tu has tastat segur les rosquetes en ou. Sí. Sí. Pues imagina't, com si foren rosquetes en ou, sí, però d'horxata, Mira. Pues ja veus. Ahí. Ja veus. Pim-pam, la mantega desfeta. Se m'està fent la boca aulla o sóc jo? I ara mira, vale, la mantega ben fosa. Ahí, i això, a més, ara jo vaig a posar-ho damunt del púding. Però és que això simplement així... Sí, sí.
Es para hacer unos postres en una bola de chelat damunt. Una meravella. Un poco de canella. Y ahora veus que está caramelizant. Ho veig, ho veig. Pose damunt. El fartó espera que es caramelice y eso será el punto final para este pudding. Ahí. Pues venga, ale. Qué cosas fas, eh. Eso ya lo tenemos. Qué cosetes fas. Y podrías, mira, podrías Oscar anar servint-ho el pollastre, ¿no? A ver, claro, bé. A mí en un trocet suficient, que ya sabes que yo soy de degustar, eh. Vale. Ahí, ya sacaré melissat. A vore. A vore, aneu ya preparando todo, porque hem de fer el tas d'immediat, eh. Así que venga, Raquel, Olga, tot preparat, Eva y Matilde. A cuatro manos. A cuatro manos, claro que sí. Mira, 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 Óscar, cómo ha quedado caramelizat, això. Buah, buah. ¿Ho veus? Ja mira, veus. Mira, mira, mira. Ya veus que sí ho veig. Ya veus que sí ho veig. Ahí. Aneu emplatant el pollastre, també. Y per últim, un poquet de corfa de llima. Yo n'hi vaig a ficar, a veure si tinc así alguna... Te estás venint a dalt, eh? Sí, te estoy veient ahí... Posar algo, no sé qué posar-li. Inspirat, eh? No tinc aixina, mira. Molt ben presentat, Óscar. Home, com sí, t'agrato, sí, eh? Una fulleta de verdet i tot. D'actor no sé si tens futur, però sí. En això de la cuina... De decorador. Vas ahí, molt ahí, bé. Estic ahí. A veure, Raquel i Olga, com els ha quedat el menú. Com ha quedat el menú per ahí? Jo crec que bé, no? Sí. ¿Y el pan? Buena pinta, buena pinta. Y el pan para la mojada, porque la salsita tiene una pinta... Claro, claro, mira, mira, veus, la seua salsita. ¿Y cómo ha quedado el postre? Pero bueno. Buenísimo. El fartón así glaseado... Muy bien, ¿eh? Regulín. No, ha quedado muy bien. Ya veremos lo bo que está, ¿eh? Ya veremos bien a sal, Eva. Eso seguro. Matilde, seguro. ¿Cómo ha quedado eso? Ahí lo tienes a la vista. Mira, ya lo ves, ya lo ves. Mira. El pollastre, el xulet, la llimeta de decoración. Sí. Y el plan para todo el barrio. Es que ahí n'hi ha pudin, ahí n'hi ha, mare meua, para la gente de Benassal y los turistes que vinguen, sí, o que porte Eva. Y para todo el equipo del Villarreal, que mira que menchen, pero tenen para todos, ¿eh? Pues venga, mira, el momento es importante. Sorpresa que tinc para tú. ¡Ale! Un trozo de pa. ¿Veus? Mira que ve. A tope anem. Anem a tastar. Mira, primero el pollastre. Sí. A veure, feu el tas com ha quedat. A veure les cases. Vamos a probarlo. Vale. Oh. Vale. Boníssim. Boníssim. Olga i Raquel, si ha sigut igual de bo que el d'ací, èxit assegurat. Sí. Moltes gràcies a les dos, Eva Matilde, Eva Matilde. Igualment. I vinga, tots vosaltres vos esperem el pròxim dia en Així dona gust. Adeu, adeu. Adeu. El papa sucar, no? Home, el papa sucar. Vinga, un poquet, clar. La salseta, la cervesa...